ser petit. Petit. Anem? Get up and we get down. We're always running around this town. And to think they said we never made anything better than this. 'Cause we're always in small circles. And everyone thinks we're trouble. We didn't read it in a big book. Didn't read it in a big book, big book. And now we're giving you the look, giving you the look, And just remember how we shook. And all the things we took. This time's the oldest friend of mine. Un altre. Josep, què ha passat? Ensenya'm això que tens. Que és un capoll de rosa. I què hem explicat? Que no podem treure els capolls, oi que no? Perquè, pobret, si el traiem de la planta no sortirà una rosa. Ens hem d'esperar. Què passaràs quan esperem? Què sortirà de dins? Què sortirà d'aquí dintre? Una flor. Però si l'arrenquem de la planta no sortirà una flor. Eh que no? Sí. No podem arrencar els capolls. Eh que no? Digues no. No. No arrenquem els capolls. No. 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 Mama. Mama. Molt bé, Josep. Hola família, benvinguts a un nou videoblog. Fa 6 setmanes que no... Ui! Josep, vine cap aquí. Ui, la sabata. Després del part, ha vingut el postpart com més recent i no sé, suposo que bastant generalitzat, on més aviat tens ganes d'estar cap a dins i d'estar-te cuidant de silenci, d'anar cap endins i no tant com cap enfora, i potser per això no tenia ganes de gravar videoblogs. Feia tant temps que no ho feia que ja se m'estava fent bola tornar a començar. Faré aquest primer com una mica com gravant, jo crec, un parell de dies, com és el dia a dia a casa, ara més o menys. Un dia a dia molt
Per casa estem bastant tot el dia fent més o menys les mateixes coses, però encara amb poca rutina. Estem intentant... Vaja. Esteve. Les baves, que has fet una glopada molt grossa? Sí. Bueno, ara el netegem. A veure... Espera, carinyo. Josep. Va. Ja no sé què deia. Doncs això, que estem intentant ja començar a fer rutines, perquè sí que ara ja com necessitem o trobem... Josep! Vine, que la mama està explicant... Josep! Per favor! Què ha passat? Què ha passat? Fes un petó, pobret. Vale. Bueno, com podeu veure, una mica caos, però divertit. Llavors, el Josep i l'Esteve estan en moments bastant diferents, on els dos realment necessiten bastanta atenció. Com que estem el Pau i jo a casa, doncs està superbé perquè podem realment anar dedicant el que fa falta. El Pau s'està dutxant i no sé per què he decidit gravar aquest inici de vídeo quan el Pau s'està dutxant. Crec que continuo quan arribi, vale? Bé, crec que ara el que anava dient és el que tenim ganes d'establir una mica d'horaris. Sí que fem una mica més o menys el mateix, però sense consciència. Llavors, sí que ens aniria bé ara com posar una mica de consciència de vale, hem de fer això, ara l'altre, tal, per anar una mica més organitzat, perquè si no de vegades és com que responem mentre les coses ens van demanant i hauríem de respondre abans que ens demanessin per poder anticipar-nos a situacions. Que tampoc és que hi hagi molts problemes, però de vegades és com, corre. Però bueno, es fa el que es pot, perquè ara doncs està mamant, que per exemple no tocaria i hauria d'estar preparant sopars o coses, però bueno, doncs aquí estem donant de mamar. El Pau està posant uns claus a la paret, com heu pogut veure estem acabant obres de la cuina. Sí que ens ha agafat com un rampell molt fort just després de les 3 primeres setmanes de postpart, com que vaig estar molta estona aquí en aquest sofà, vaig anar mirant tot el menjador i les coses que s'havien de fer. I llavors, el primer que vam fer, just quan la primera sortida, vam anar a l'Ikea a comprar coses i ara estem aquí treballant per la casa. Doncs res, estem superbé, estem molt contents, estem cansats però tampoc molt cansats. O sigui, no sé com estem, la veritat. Cansats però amb energia, seria jo crec el tema. Avui era només com una intro de dir hola, aquí estem vius, estem contents, els nens van creixent. Demà suposo que aniré parlant pel mig, perquè ara ja m'he tret una mica la vergonya de tornar a parlar a la càmera. Acabaré de gravar el dia d'avui una mica així amb imatges que quan fico música. I demà aniré parlant com dient ara estem fent això, ara estem fent l'altre, aviam com queda aquest videoblog i si no queda bé no passa res, anirem fent d'altres, la vida i de que d'aquí al següent videoblog l'Esteve ja no tindrà aquesta mida perquè va creixent superràpid. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, when I lay sleeping, I dreamt I held you. Mistaken, so I hung my head and cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much
much I love you. Please don't take my sunshine away. Que tens gana? A veure, explica com et dius, Josep. Pepe. Com? Mama. Mama. I tu? Pep. Pep. Molt bé. Pues el Josep ha après a dir com es diu. I es diu Pep, però a nosaltres encara ens costa dir-li Pep. A veure, a mi m'agradaria dir-li Pep, però no em surt, no sé per què, des que va néixer. Que li diem Josep. Oi? Pep. El Pep. Doncs molt bé, avui rècord. Ens hem llevat super d'hora. Són les 9 i estem aquí ja a punt. Falta l'Esteve, que està dormint. Quan es desperti ja el banyarem. I suposo que també ha sigut sort que ha sigut una nit molt bona, perquè va dormir-se a les 12 de la nit, s'ha llevat a les 5, o sigui, superbé, i s'ha llevat després a 7:45, que ha anat perfecte ja per donar mama i ja llevar-nos d'hora, que direu, no és gaire d'hora. Bueno, doncs portava jo molts dies llevant-me ja més aviat cap a les 9 i tal, que després ja comences el dia molt més tard. Així que, contents de començar el dia més d'hora, amb energia. Ara preparem l'esmorzar. Caus. Qui cau? No cau ningú. I res, anem a esmorzar. Segurament vaig a comprar ara uns croissants i el Josep farà un biber. Sí? Molt bé. Per cert, ja tenim la paret, que ha quedat molt xula. Ja només ens falta fer-la als lavís. I ja tindrem tot el seu cul. Il giorno è arrivato, tu sei laureata, ti guardi allo specchio, ma sei ancora tu. Tutta la famiglia ha percorso molte miglia, solo per te Lucia, ci sono anch'io. Vale, errors que cometo cada dia. L'Esteve treu molt tota l'estona, menja molt, jo crec, i no li cap a l'estómac, i llavors treu glopada després de mama. Total, que li hauria de posar sempre drapets per no haver de netejar tot el rato coses. Pues ara dic, no, ja ha fet molts rots, ja ha tret un amic perquè ja ha fet una glopada, dic, ara ja no tornarà a treure, no cal que li posi. Total, què ha passat? Un altre cop. Esteve, que estava tot net i ja està tot brut un altre cop. Què farem? Trobes millor? Avui és l'aniversari de la Blanca, fa 23 anys. I ara vine a casa dels meus pares. Estic fent un pastís. Estem, perquè ara Pau en principi m'ajuda. Farem un pastís de poma que vaig fer jo la primera setmana, crec, d'haver nascut l'Esteve, que vaig veure una recepta a internet i em va semblar molt bona. Va quedar boníssim. Després el vaig tornar a fer i em va quedar horrorós, perquè em va quedar supercru i em va fer bastanta mania. I ara el vull tornar a fer per treure'm aquesta mania que vam de l'últim cop, perquè estava boníssim realment. Així que... a veure si surt bo. Allora, dove sarai?
sorridi dai, come non mai. Josep, què hi ha al forn? Què és? Sí. Un pastís! Ui, que bruta que està a la porta! Amb la càmera es veu pitjor, no es veu el pastís. Està bo! Serà bo! Sí. Per qui és el pastís? Aquí. Per qui és? A qui li portarem el pastís? Cal. A la Blanca. Aquí? Bé. No, al Pep no, aquí. A la Blanca. Cal. A la Blanca. És el seu aniversari. I és per molts anys. I veus tu? La comitiva e la giù, Molt bé. giù, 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 giù. Si chiudono le porte poi, il palco è pronto per te. Quasi se'm cau el pastís a la porta de la casa. Se m'ha obert el portapastís. O sigui, no confiem en els portapastissos, agafar-los de sota. Ens hem muntat la furgo superguai perquè hem tret els seients d'aquí al mig i així anem els tres darrere i posem el cotxet doble sense haver-lo de desmuntar. Així que comodíssim. Pau. Sí. Digue'm. Pau. S'ha caigut? Vale, estem anant a Palou, al Garden, a comprar-li una planta d'interior a la Blanca, a veure si trobem alguna cosa que ens agradi. Aniversari. Clar, Has escoltat la música? no, que jo crec que Sí, sí, sí. ell està pensant la resposta. Si diu que és per tu... Sí. La padrina. Amb flors, amb pinyes... I ho hem fet anar fora a buscar... Conills tens? Conills? No tenim olives, espera. Oh, quants conills? Molts conills. Us va menjar un al cap de setmana? Que Compte, compte. Ah, és una aparença com de forata de tot. De Gruyère. Vale, molt bé, criticon. Sí, criticón. Tenim matxero? Te l'he passat a les teves, s'ha quedat calladet. Sí. Una cosa, estem aquí augmentant el riesgo de muerte súbita. Un 0,5%. No li acaba d'agradar esta boca mai. I quin és l'objectiu? Calmar-lo. Mira la mama que ens grava. Està bastant Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem tots, Blanca. Moltes felicitats. Josep, que fa la Blanca? Tots junts, espera. Quan jo digui 3. No, vale. La blanca, fa la que... Ho fa la Blanca. Que fa un desig a la blanca. Ara Han de un passar. desig. Sí, anirà fent això. Vale. Molt bé! Oh! No s'apaguen, aquestes! Tornem. M'ajudes? Sí. Vale, 1, 2 i... Bravo! When are you going to land? I should have stayed on the phone. I should have listened to my own mind. You know you can't hold me forever. I didn't sign up with you.
s'ha fet tard i al final hem anat a Granollers, com heu pogut veure. Hem anat a la Gralla a buscar llibres i contes per Sant Jordi. Ens hem endut 2. I després ens hem trobat l'Anna, ens hem trobat l'Alba i ja se'ns ha fet una mica tard, encara que sigui de dia. I anem a sopar i cap a casa. Suposo que soparem a casa dels meus pares un altre cop, sempre ens allarguem i acabem fent pensió completa. Però bueno, contents. I al final, que jo que volia fer començar a estar als horaris, avui al final ha sigut un dia una mica com de vacances, però bueno, així també estem una mica d'esbarjo. El bo d'avui ha sigut que ens hem llevat d'hora, això sí, d'horaris. Aquí estan. L'Esteve ja estava inquieta al final, pobreta, ha dormit tota l'estona que hem baixat al centre, però ara ja està a la boga. I el Josep, saluda. No? Ara vol anar a fi. Bueno, doncs vinga, deixem el videoblog avui. Fins la pròxima.